sponsors que fan possible aquestes jornades, com és el cas d'enguany de la Direcció General de Recerca, que donen suport econòmic per poder ajudar-nos a organitzar aquestes jornades d'una manera adequada. I doncs, aquest any, quan estàvem dissenyant, quan estàvem pensant, que és un moment a la primavera, estiu, quan estàvem pensant com ens dedicarem, com ens organitzarem, vam pensar que era un bon moment doncs, per dedicar-les demogràficament a la missió espacial Gaia, que és una missió espacial, doncs no en parlaré gaire, perquè si no doncs, segurament jo fitxaria alguna cosa que hem d'explicar els que en saben. Jo, doncs, però simplement explicar-los que és una missió espacial que es llançarà d'aquí aproximadament un any, cap al novembre del 2013, octubre, novembre del 2013, desembre, per allà estarà. Per tant, doncs, està ja a punt, estan muntant-la de la fase final per entendre, és a dir, això està ja calent, per tant, ja se sap el que farà i com ho farà, més o menys. Jo crec que era un bon moment dedicar-li doncs, les jornades a portar doncs, els investigadors que han treballat en el seu disseny i que per tant seran aquells que ens poden explicar millor què és el que farà, com ho farà i què se'n podrà obtenir després. De manera que si ens poguéssim conèixer de primera mà i donar la circumstància doncs, molt especial en aquesta missió doncs, hi ha participat amb moltíssims investigadors, doncs, un pes molt important s'ha fet des de Catalunya, doncs, ho teníem molt fàcil, no havíem de portar gent que es parlés en anglès, en francès, en cap idioma, es feia, no ho podíem fer, però especialment que es parlés en català, amb el qual és un gran avantatge tenir doncs, aquesta missió s'havia desenvolupat en part important en el seu concepte a Catalunya, particularment doncs, en el marc de la Universitat de Barcelona. I bé, doncs, no em vull extendre més, doncs, us explicaré el format que canvia una mica respecte als anys anteriors. Aquest any el que fem és, no comencem una mica abans, comencem ara a 6:15, falta encara 2 minutets, comencem ara a 6:15, i el que fem és realitzar una de les xerrades, després s'obre el torn de preguntes, després del torn de preguntes, si anem bé de temps, tindrem 5 minutets per si algú d'anar a la bau, simplement volem estirar les cames. Comencem la segona sessió i en acabar aquesta segona xerrada s'obre un torn més obert de tertúlia per si doncs, volem acabar de tancar temes que tenim parlat abans o per si volem parlar de qualsevol altra cosa sense poder vinculat doncs, a aquest projecte o coses que puguin haver hagut fins i tot doncs, d'actualitat que algú hagi sortit doncs, algunes notícies aquesta setmana i intentarem doncs, amb gent que correm per aquí doncs, intentar doncs, donar resposta. És una tertúlia oberta al final, evidentment prioritzant el que s'ha presentat a la sessió. I bé, doncs, són 3 dissabtes, això no canviem de format perquè és un format que funciona bé, i tothom pot venir en una, a les dues, a tres o un combinat doncs, variable d'elles. La primera sessió és la del 8 d'octubre, després tornem al 17 de novembre, a fora si no ho teniu podeu agafar el fulletó en paper per veure. Si veig que molts crec que estàveu apuntats a totes, amb la qual cosa ens anirem retrobant doncs, en les diverses dates. I després del 17 de novembre tenim la Cloenda, que és la de l'1 de desembre, que serà la tercera i l'última d'aquest any. Totes elles, com us he dit, doncs, giren al voltant de la missió espacial Gaia en diferents enfocs. I llavors, doncs, avui doncs,